per a nosaltres, els tortosins i tortosines, és un honor tindre este compositor nascut aquí i que tanta repercussió ha tingut, encara que no ho sembla, a nivell en el món de la música, no només de la musicologia, sinó també de tota la composició i tota la investigació que va dur a terme en quant a la música popular. Hi ha un altre estil, el nou estil anomenat, podríem dir, si el podem classificar, de Pedrell. I, per tant, la música de Pedrell és una riquesa absoluta per a tota la història de la música universal. I bueno, potser un dels motius que estem aquí és per a donar a conèixer la figura de Pedrell, perquè malgrat ser tan universal i l'obra ser tan magna i ser tan exquisita, rica, excepcional, malgrat això, continua sent un gran desconegut als nostres teatres auditoris de Catalunya, de l'estat espanyol i també del món.